de Magasín a Teresa Fort. Passen, passen i vegen el circ de la vida en temps de pandèmia. Visca l'humor, la creativitat i la botgeria per la vida. Visca els botjos anys 20. Això és normal. Molt bona vesprada. Els acabe de, de dir un poc la introducció d'aquesta agenda. De més segur que si parlem d'agenda, de creativitat, d'il·lusió, de passió per compartir, ja sabem que estem parlant del col·lectiu obertament, que es torna a presentar, eh, sempre que arriba el canvi d'any, una agenda, Agenda Quadern 2022. A més, lema, això és normal, volem conèixer com s'ha treballat, quins són missatges, perquè n'hi ha molts missatges, tots relacionats eh, amb aquestes obsessions que hem tingut durant el temps de pandèmia eh, moltes vegades eh, obsessions i lògiques. Anem a conèixer tot el detall d'aquesta agenda del 2022 del col·lectiu Obertament i ens acompanyen, eh, sempre que parlem de l'agenda, ve ací a visitar-nos el president del col·lectiu Obertament, Sergi Pras, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada a totes i tots. Bueno, eh, anem a conèixer el treball tan important que realitzeu i també l'agenda no seria possible, evidentment, sense tot l'equip del col·lectiu Obertament però qui en sap bona cosa de l'agenda, ajut del seu president, és una de les membres que ens acompanya, Natàlia Planes. Benvinguda de nou. Bueno, és moltes gràcies. Bueno, I també s'acompanya, eh, com a educadora social del col·lectiu obertament, Elisabet Badenes. Elisabet, molt bona vesprada. Bona vesprada. Dani. Bueno, ja tenim a les mans. Això és normal, l'agenda del 2022. Eh, vull que en comenteu un poc entre, entre tots molta ironia en aquesta agenda. Eh, sí, molta ironia perquè en l'agenda de l'any passat ens vam posar seriosos i volíem reconèixer a tota aixa gent que va estar ahir al, al peu del canó treballant i un any hem decidit canviar les tornes i mostrar els comportaments de vegades surrealistes que van tindre tots i totes durant la pandèmia. Jo, jo, suposo, Natàlia, que eh, normalment s'ho passeu bé fent l'agenda, però aquesta vegada, esta vegada per, per, la temàtica, s'haureu divertit bona cosa, no? Eh, any, pues, per la temàtica ens ho hem passat molt bé, perquè ideantes, ideantes eh, els noms, ide, ideante Marina Mulet, que també vam fer un espectacle, es vam, es van, van fer un pas de models, i es van fer molts altres vestits en, en bolses de basura, es van fer molts altres vestits, després van fer els saludos, els saludos que es podien fer, eh, en, en els punts i tot això. Després van fer lo de, lo de, bueno, lo de el paper del vàter, com si sí, fos... Sí, sí. si fuere... sea, bueno, un tresor, no?, que s'acabava sí, tots a carregar. Sí. Vam fer moltes coses divertides, la veritat, i ens ho vam passar molt bé i com dia Sergi el mostre objectiu era que la gent es riguera i s'ho passara bé mm. en aquesta ocasió. Eh, Elisabet, com a educadora social és important la tasca, eh, allò que aconseguís, eh, este, esta agenda quadern, el que hi ha darrere, anava a dir el treball, però no sé si dir-lo treball, no és jugar no? Entre, entre tots els membres. A veure, eh, és una mescla de treball i de, i de evidentment de passar molt bé. Sí. Però no deixa de ser un treball i una responsabilitat que té tota la gent del Perquè col·lectiu obertament. Al principi, quan comença la puja d'idees, pues, n'hi ha aquesta certesa a veure de què, de què la farem, com, com prendre aquesta forma, mm. i al final eh, són 12 mesos on cada mes una... S'intenta reproduir, per exemple, n'hi ha un que reproduix un còmic, n'hi ha un altre que reproduix el full cultural, eh, com reproduint eh, la, la gent que eixia als balcons i, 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 treia el radiocasset o es posava a cantar... Sí, els espectacles del balcó. Sí, els... I a més a més, policies de balcó. Policies de balcó i fins i tot alguns romans de balcó. I jo ho deixo eh, eh, Comenteu-nos com, com s'ha treballat, eh, perquè això eh, arranca tot en una idea. Eh, com sorgeix la idea, quan la teniu eh, i com es poseu a treballar? Comenteu-nos entre, entre els dos. La veritat és que, com diu Sergi, sortit tot a partir d'una pluja d'idees, cadascú, cadascú diu una idea i a partir de, de, de que donem la idea que ens agrada, pues, a, pues anem pensant i anem formant en aquesta idea el que, lo que ens agrada. Mm. I, I vam pensar que aquesta idea ens agradava i que aquest any anàvem a fer riure la gent i vam i van dir, doncs, pues, i van dir, doncs, pues, per què no? I, ah, clar, clar. I la veritat que, que van tirar d'ahí. Mm Tot, eh, diguem que tot partís del tema, això no és normal, Exacte. o és normal, i van començar a qüestionar-nos sí. el que és normal, el que no és normal, mm. perquè això, el que dia Elisabet, que ne, el trobaves al típic veí que agarrava la bossa de fem i per poder passejar un poc, doncs millor agarrava la bossa i se n'anava a allà a l'altra punta de la, de la ciutat, eh, algun cas d'algú que anava a donar de menjar als gossos durant, durant el perímet, durant l'època de... Ai... De confinament. De confinament. Que agarrava i el parava la Guàrdia Civil i a la setmana següent el tornava a parar i el sac estava igual o sigui, no, no, sí. no l'havien tocat. Sí. <laughs> I diuen, Anna, torna't en pac al poble. E inclús voldré añadir que n'hi ha per una de, una de les nostres infermeres que n'hi ha una sorpresa, que és que una de les nostres infermeres tenia una gallina i li va fer a postes una foto en un, en un collar de gos per a, com si estiguera, a traguer-la, a passejar igual. Bueno, si vos sembla, eh, posem alguns mesos, com exemple, eh, eh clar, com sempre el primer, el primer mes, el mes de gener, Manu d'urbanitat, l'art de saludar en temps de pandèmia. Eh, I així eh, poseu bons exemples de les moltes maneres eh, que hi ha de salutació pandèmica i és tota sí. una, una lliçó, no? Comentes, agafa. Eh, per exemple, el, el cop de puny. Que encara continuem saludant-nos. Sí, encara continuem sí. saludant-nos. O sigui, la, la pandèmia ens ha canviat de tal manera que ja no sabem ni com saludar sí. ni, ni com abraçar, ni com i així posa les instruccions i fa èmfasis en què s'utilitzarà la salutació cap a una persona que l'usuari o usuària trie en funció de la familiaritat, la relació, la consanguinitat o la confiança. Mm -hmm. Val? O sigui, eh, són qüestions, Elisabet, eh, que tots pensem, que tots es plantegem en petita reunió, no? en xicotetes converses, tots ho comentem, eh, per això es tracta de donar hi formar i de fer-ho oficial, és a dir, el que tots pensem sí. està ahí. Sí, la veritat és que, com bé han contat els companys, eh, la situació de la pandèmia ens ha portat a situacions ara un poc surrealistes, perquè eh, tirar a abraçar algú que ho havies fet tota la vida i ara saps que no es pot, Aleshores, no saps com saludar, perquè ja mos ha passat fa un, uns minuts en tu, sí. que quedes que no saps, <laughs> ja no què eh, no fer, sí. si estarà bé, si estarà mal. Entonces, vam voler un poc traure-li aquesta part graciosa, aquestes situacions de dir, pues, veus algú que el coneixes de tota la vida i sempre l'has abraçat <laughs> i ara pues, no saps si en el peu o si en el cul <laughs> el o, o, en què. I, I, I hem anat traient totes aquestes xicotetes coses que han estat passant que mos preguntem a això, és normal. Ah, sí. Més, sí, per, exemple, per exemple, ací tens policies de balcó sí. que està, diguem, eh, estructurat com un còmic. com, un, com un còmic. En format còmic. Sí. En format còmic. Eh, també eh, la gent que clar es quedava a casa i clar el que des a casa i necessites menejar-te perquè no pots quedar-te tot el dia setat, tots i et veguem de programes de, del que siga del que siga. No sí. vaig entrar en, en, en gustos... Per, per cuinar, per fer esport en casa. Sí. De fet, De fet la farina es va acabar en seguida. Sí. Un dels temes, ara que ho dius, és els esports en casa. Això també ho hem tocat. Ah, es es està és posat a l'agenda? que, que està posat a l'agenda. Ah. Els esports en casa, sí. Sabeu qui més, en quin mes està, lo dels, dels esports? O podem posar un altre, eh, anem cap a mitjans de, de mes, o un altre d'any, vull dir, o un altre any, per exemple, el mira, mes... més... Mira, eh... Un ah. moments gourmet, eh, referint-se al paper higiènic, sí. per exemple, 120 euros. Com el un culet d'un bebè. Sí, sí, o sigui que este és com el culet d'un bebè. És es que el paper higiènic ha passat a ser un bé preuat sí. perquè, clar, de sobte en les notícies tot era que s'havien arrasat en el paper higiènic i nosaltres pues clar, li hem volgut treure la part graciosa perquè mm. penses una pandèmia que no és una pandèmia de, de, ni de moquita ni de diarrea, per pues, sí. <laughs> què s'ha acabat el paper sí. higiènic? Sí. És que no, sí. no, sí. Ho, no sí. ho entenem. Sí. I li hem volgut treure un de burla fent uns preus desorbitats ah, per un paper sí. higiènic. I hi amb hi hi alguna sorna, per exemple, este que és de cartó eh, de 98 euros és... Ener enèrgic rastreig, intens. Vull dir que te ho deixa tot ben ben netet. Eh, clar, jo mirant, perquè a banda del contingut és la imatge, que està molt ben cuidada l'edició de l'agenda. La, eh, tot això... Eh, conté col·laboracions eh, professionals per a que quede ben clar, sí, clar sí. que és, que és important. Per suposat, nosaltres tenim les idees, diguem que les donem forma, però qui acaba de donar la forma definitiva que va a imprenta és un dissenyador i cuideu molt la imatge. Per suposat. I la qualitat. Sí. Mm. La, per, és la veritat és que tenim molta sort. Contem en... I tenim el plaer de poder contar en Edicions 96, que és l'editorial que ens edita l'Agenda, i, i tenim a Pau Álvarez, que és el dissenyador, que ha sabut captar eh, la idea de la del col·lectiu obertament, però d'una manera finíssima. Sí. I sempre en les propostes que fem, i sobre el que anem dient-li, ell mm, sap traslladar això, el disseny de la gent que sap que volem sí. i és que dona sempre en el clau, sempre trau un producte Un, un equip perfecte, sí. una combinació perfecta. Està desfullet ja, Natàlia? Així està el que et deia de l'esport, per a que ho veig. Ah. Com... El diari de l'esport domèstic, juliol, un equip que va per tot, estem entrenant molt, és com una, la portada d'un diari, no? Sí, esportiu. és com la portada d'un diari esportiu, exactament. Eh, és, és fantàstic, He digues, Sergi. En una presentació van llegir alguns sketchos que eren una paròdia de de... A part de l'esport a casa, esquetxos del mateix grup, el tricicle. Que mm -hmm. el tricicle té un, té un espectacle que es diu Eslàstic, que sí. està basat en els esports, però això, però això espectacle ja té molts anys. Ah que disfruteu, s'ho passeu molt bé. Sí, sí, no ens sí. poden queixar. Sí, sí. <laughs> queixar. Teniu gana de, ja, de que arribi el moment de treballar, de que vingui el canvi d'any per, a, per a treballar i sobretot traure-ho, no? perquè vos agrada que la gent conega el treball i compartir la l'agenda. No? Sí, ens agrada moltíssim que es coneguen i sobretot que, que, la no, eh, eh, la, que nosaltres eh, la nostra alegria i la felicitat de treure sempre una nova agenda. que sí. Eh, bueno, anem a recordar que l'agenda està a la venda, eh, perquè això té un caràcter eh, solidari també per ajudar a la tasca que realitza el col·lectiu obertament. És important saber tant. Sí, sí. Eh, l'agenda està a la venda, la venem nosaltres directament en el col·lectiu obertament, que estem al parc d'Auxias Marc, sí. on està a vora el riu, una casa que n'hi ha que antes es deia eh, Casa de la Natura, i la venem directament, la podem enviar, per correu. I algun dia la poden trobar també a la llibreria Ambra i a la llibreria La Gavina. Mm. Bueno, veiem que tot un procés, eh, tot un procés creatiu, eh, i clar, estic veient així la portada de Bogue, del mes de setembre, que ha Natàlia té molt a veure, eh? especial moda pandèmica, bosses de fem de la cuina al vestidor. Eh, quina experiència, no? Sí, la ve. Ja és la dissenyadora oficial. La dissenyadora oficial. Eh, I teniu molt d'humor. Sí, la veritat és que tenim molt d'humor, perquè jo crec que la vida sense humor que seria res. Així és. A Així no n'hi ha que prendre, jo crec. Eh, jo no sé si sou conscients eh, que des del col·lectiu obertament, eh, any rere any, amb treballs com este, sou conscients que doneu una lliçó a més de quatre? Mm, Pot ser, no ho sé. Qui vulga entendre, que entenga, conforme dia, crec que era la Bíblia, no ho sé, o, o algú. La qüestió és donar l'exemple de que eh, podeu divertir-vos. Eh, ella, comentàvem abans, la primera agenda, quan va així? L'any, crec que va ser el 2007, m'ha comentat. 2007, 2007. La primera agenda, treballareu el 2006, per treure-la el 2007. El 2007, que per cert, n'hi ha una famosa anècdota i és que va ser sense un dia, sense el 31 de juliol. I llavors van tindre que fer una nova tirada per a poder cobrir els gastos de la tirada anterior, i es van poder vendre totes, afortunadament, i no vam eixir en bancarrota. Sí. O sigui, sea, que estem parlant de 14 agendes, com tant està, no, eh, 15 serien, bueno, entre 14 i 15, sí. eh, com per a la justificació, jo soc de lletres, no de matemàtiques. El eh, 14 15 agendes, eh, això ja és un treball consolidat. Sí, és un treball consolidat i, bueno, jo que he estat en pràcticament totes, sí no sabria dir-te com ha anat el procés, simplement jo he anat deixant-me portar i aportant el que ha pogut i ja està. No sabria dir-te el secret. Si se m'aspira el secret, escriuria un llibre i em faria milionari. Ja. Així és. Jo no sé si te diu, eh, clar, eh, és massa, acaba de dir la del 2022, però idee suposa que per a fer-ne els pròxims cinc anys eh, teniu ja idees damunt de la taula per a continuar en les pròximes agendes? Pues te diré que que hoy, eh, hem eh tingut ja una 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 flux de ah. A hore justament güi a hore que a de que més o menys de què podia anar la següent. Ah. De, del 2023. Elisabet, estem parlant de l'agenda en aquest moment, agenda quadre 2022, això és normal. Eh, però no és l'única línia de treball eh, que es realitza en el col·lectiu obertament no? com a educadora social. No, no, en el, el, el col·lectiu obertament tenim una... dediquem re, realment a l'art i la creativitat i a la recuperació de la salut mental mitjançant l'art i la creativitat. Aleshores, tot gira al voltant d'aquesta temàtica. Tenim tallers d'escriptura creativa, tenim eh, els tallers d'art, tenim eh, mediació artística, eh, un programa que es diu Art i Més, que és sí. com ampliar coneixements culturals, eh, fem un programa de sabers i sabors, audiovisuals, sí. eh, fotografia, fem un sí. munt de coses. És que l'associació col·lectiva obertament també està clavar, entre cometes, en l'activisme per la salut mental. Sí. I procurem a, aportar el que podem mm. en, en aquest aspecte. El que perquè... que és... No. Que és, d'alguna manera, és, el col·lectiu obertament és un mitjà de comunicació, expressió i acció social que vol llevar-li, com va dir Salva, el primer president, a la malaltia, un trosset de malaltia. Sí, és, sí, i com, com jo deia al principi, eh, que doneu lliçó a més, de, a més de quatre des del col·lectiu obertament. Eh, voldria ja, per a, estem en la recta final ja d'esta eh, tenim com no utilitzar la mascareta, guia pràctica per a l'ús incorrecte de la mascareta. Eh, així teniu algunes de les errades més, més freqüents, eh, no sé, podries comentar-nos un poc... Eh, estipus. Bueno, estipus, la clàssica, tot el món que anem en la màscara i en el nas per fora. Sí. Després, la màscara Tuareg, que és portar, portar com, un, com un perifollo. La, la, bufanda ben enrotllada. Sí, mm. després, per a veure, que te la, te la alces i te l'alces la tant que te se queda dalt del cap. Sí. Després, la masca, masca braga, braga. Ma, masca braga, que és una combinació de màscara i braga. Uh -huh. La mascareta de guant blanc, feta en guants, i la multimascareta. Esta és per a la gent que està molt obsessionant la neteja. Es. Que se posa de tres a quatre mascaretes com a, com a mínim. Com, com a precaució, com a profilaxis. <laughs> Perfecte. Bueno, eh, és un plaer parlar amb vosaltres sempre que, eh, que arriba al final d'any, perquè sabem i esperem, perquè a més eh, eh, parlem de, de... hi ha gent que sabem que se les col·lecciona, les sí. Agentes. Sí, sí, tenim molta gent que la compra, que, perquè ara molta gent ens diu bueno, jo és que jo en les noves tecnologies gasto el mòbil, molta gent utilitza el mòbil o les tablets, però me la compra per, eh, que li encanten el, el treball que sí. fem i a part se les col·lecciona i no les utilitza però me les compren i se les col·leccionen, que també està molt bé, perquè sí. la veritat és que eh, a banda d'ajudar-nos a que nosaltres sí. puguem continuar en la nostra tasca, pues, agendes, les agendes normalment sempre hi són molt xules. Sí. Una peça de col·leccionista. Una, I a part d'una peça de col·leccionista, un excel·lent regal de Nadal, eh? Així és. <laughs> Com tots els anys. <laughs> Anem a recordar eh, els punts on es poden adquirir aquestes agendes. Doncs pues l'agenda la poden adquirir en el col·lectiu Obertament. Eh, la nostra adreça electrònica és info.arroba.col·lectiuobertament.org uh -huh. i també la poden adquirir en la llibreria Ambra i en la Gavina. Perfecte. Perfecte sí, pues si és que no tenim excusa per a no tindre. Jo ja tinc la del 2021, la tinc ja ahir quasi acabant l'any, així és que ja queda menys per arrimar-la i estrenar agenda. Això és normal, bojos anys 20. El que he dit abans, és un plaer, sempre rebre la vostra visita. Enhorabona per la tasca, per molts anys més i visca la bogeria. I els bojos? Visca. Visca la botgeria. Visca. Perquè recordem, el carnet de bojos eh, continua en vigor. Evidentment, evidentment. Perfecte. Perfecte. qui si no sí. tinga el carnet, què ha de fer? El mateix, pot vindre allí a la casa o ens el pot eh, encomanar eh, al nostre correu electrònic uh -huh. i li fem arribar. Perfecte. Pues, moltíssimes gràcies, ja eh, Sergi, Natàlia, Elisabet, per, per estar amb nosaltres. I el que he dit, enhorabona. I això és normal, qui ho sap? Depèn. Exacte. De que, qui és qui que és normal. Depèn de qui ho mire. Així és. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. gràcies. a vosaltres. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final. Això és normal. Agenda Quader 2022, que ja sabem, ens arriba des del col·lectiu obertament. Esperem que hagin pres bona nota dels punts on es poden adquirir eh, i, com han dit els nostres convidats, un bon regal, siga de Nadal o siga de, de Reis, o quan vulguin, perquè qualsevol excusa és, per a, és bona per a regalar el, esta nova agenda quadern del 2022. Gràcies per la seva companyia i fins al pròxim programa.